Encén de raspallar les dents almenys dos cops al dia durant 2 minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada àpat. Farem servir un raspall de cerdes intermitges i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. Segon dilluns de concentració davant la porta de l'Ajuntament per protestar per la minsa pujada de les pensions que ha dut a terme el govern de Mariano Rajoy. Una concentració que s'ha difós a través de les xarxes socials sense que ninguna organització signés aquesta convocatòria. Una concentració que tan sols ha plegat una dotzena de persones. La regidora de la Gent Gran de Sant Andreu de la Barca, Charo Ramírez, ha volgut fer costat a les persones que s'han reunit i s'ha sumat a la concentració. Pues sí, la veritat que ha sigut una informació que ha passat per les redes socials, que nosaltres no teníem coneixement. Des del casal de la Gent Gran de Sant Andreu s'està duent a terme una campanya de recollida de signatures. Nosaltres el que sí estem fent és una recollida de signatures des del casal. Les persones que estan treballant aquest tema, nosaltres estem donant totalment el recolzament perquè les puguin fer. Companys del Consell Comarcal del Baix Llobregat, que com que estem allà, com ho saps, llavors em van enviar un informe que el dia 25 fem una manifestació, també, amb entrega de signatures, a l'Institut Nacional de la Seguretat Social, al carrer Santa Maria Pare Claret, a Barcelona. I el proper dilluns, dia 29, està convocada una tercera concentració a les portes de l'Ajuntament. Concentració que des de l'equip de govern del consistori donen suport i fan una crida. Ara sí que ja estem informats d'aquesta nova crida del dia 29 que se volen fer. Sí que farem una informació a les redes, nosaltres directament de l'Ajuntament també, procurarem informar perquè tothom vingui el dia 29 a fer aquestes repulses, aquesta cosa que s'estan fent de les pensions de la gent gran. Crida que també es materialitzarà amb la instal·lació d'una carpa informativa el proper divendres, just enfront de la biblioteca, per informar a la ciutadania de la concentració del proper dilluns.